Anireu passant, xinotxant pel camí de les Pardines i arribareu a diferents proves. Aneu tranquils, disfruteu, gaudiu, passeu-ho bé i ànim! No lo hacían, a veces sí que lo han hecho. El propio día, si me avises, después de clase. Ai, és que jo quan ho veig, em quedat bé. És que jo també... Bon dia i Mercè. Es que con las pelotas chicas, una cosa mal. Mira, todavía tengo 4. Ahora. Es muy difícil esto. Toma. Es más difícil lo que estás haciendo tú. Ay, es igual, no. Punto y... ¡Vale! Si nos saldrá. Els pins anàvem buscant. Sí, la maraca la tenia la noia. A Rovellons hi havia els pins. Ja està, vinga, no està malament, per això no està malament. Vinga, va.
¿verdad?